L'Hospital Universitari de Vic ha actualitzat avui les dades de la Covid-19 als seus centres sanitaris. Des de l'inici de la pandèmia i fins a dia 16 d'abril, el Consorci Hospitalari de Vic ha confirmat 685 casos d'infecció per coronavirus SARS-CoV-2 entre pacients i professionals sanitaris. Dimecres passat se n'havien detectat 659. Això significa que en dos dies hi ha hagut 26 positius nous entre l'Hospital Universitari de Vic, l'Hospital Universitari de la Santa Creu i l'Hospital de Sant Jaume de Manlleu. Fins a data d'avui han mort per causes relacionades amb la Covid-19 un total de 76 persones, de manera que en 24 hores només s'ha certificat una mort als centres del Consorci. Actualment hi ha ingressades 116 persones amb confirmació de Covid-19 a l'Hospital Universitari de Vic, l'Hospital de Sant Jaume de Manlleu i el Pavelló Vic Salut. Això representa un descens de persones que encara són a l'hospital. Ara n'hi ha 18 menys. El total d'altes ja s'eleva fins a les 192 persones.